¿Eh, qué pasa? ¿Está fuera unas copas? Ahora bien. Yo fallo que esta copa y me embacho. ¡Salud! Tardes que s'escapen de les mans i es converteixen en nits impressionants. Nits memorables però que no recorda res. Nits memorables voltant per l'univers. Una pluja d'alcohol et fa sortir banyes de cargol. Però quan para de ploure ja no et pots moure. Diumenge, arriba el diumenge, arriba el diumenge, arriba el diumenge, arriba el diumenge.